vaig apuntar al cicle de patronatge i moda perquè sóc una persona molt creativa, molt inquieta, que necessito aprendre doncs, constantment. I un dia em va, bueno, vaig agafar una cosa i em vaig ficar a cosir, fa uns 10 anys. I vaig dir, ostres, m'agrada. A la gent li agradava el que feia, tot i que feia unes xapusses horroroses. I llavors, doncs, en un moment que tenia ganes de tornar a estudiar i de fer més coses, doncs vaig dir per què no anar per aquest món, que és superinteressant i és creatiu com jo. El curs, el més interessant que té per mi, és que treballem tot el procés de crear doncs, una peça de roba. Hi ha assignatures des del disseny, plasmar-ho doncs, en un full d'idea o en l'ordinador. Llavors tenim el patró, que és la part doncs, més teòrica, més mecànica, dissenyar el patró. Llavors escollim els teixits, hi ha classes que inclús els analitzem, coneixem tots els tipus de teixits que hi ha, que això també és superinteressant, com estan formats. I llavors els cosim, que per això doncs, hi ha una equipació molt xula a l'escola, que està molt bé. I al final els veiem fets, doncs, que aquesta seria doncs, la part més guai, que és la recompensa que t'emportes. Per buscar feina podríem crear la nostra empresa, podríem crear la nostra marca i vendre productes, podríem buscar feina en una empresa, que la part principal en la que podríem treballar és l'oficina tècnica i, evidentment, especialment en el departament de patronatge.